com la merda de paravent que porto jo. És un stop win. Però no la merda de paravent que porto jo. Collons. Em vaig comprar un paravent. No, jo n'he vist més ràpids, Nosaltres som socialistes i tots aneu a comprar el pitjor. Passo, Què diu que faria? No sé. Això ja és piera, diu. No, molt pillada. Molt ben fart. saps que no venen aquests. Passa bé. Doncs... No. Ja la posarà ara? No. Ja la posarà ara. No. Com vull això? Com ho mulla. Capitán, ¿qué lo firma? Pues sí, que l'he fet. És molt maco, és molt maco, és molt maco. Bueno, és molt maco, ja canvia. És molt mico. Capità! Jo amb Miquel avui no sé com ho faria. Vas que portes fals, tu? Dem, ja te'ls donaré quan siguis dalt, collons, siguis tot tu, no ho vulguis patir. Has d'anar amb dues grapes i quatre peus. Sempre 3 punts de suport. Sempre 3 punts de suport. Veus el capità com tremola? Sam, sembles una cabot. Jo passant. Vaig al pedra. Va sortir. Ara tocat el sol.
del to. Casafont! La teva cigalera. Aquí és on fa les dies escalades. Mira aquella casa penjant allà. Si tingués 3 milions d'euros, la compraria. Tota aquella feixa. Tota aquella feixa per venir-hi tot per blanc. No, tenia una gent que podia. 20.000 euros. Més. Cavall. Diu? M'empadronaré. No? No passa res. Sí, es veu mucho. Li van posar per l'11 de setembre? I encara hi ha. Jo per no ser com tu, Berguedà, I love you. Berguedà, I love you. Bergatanes, bergatanes, bergatans, traieu-se. Perquè hi ha núvols, que si no es Oh! Oh! Es veu el pla del refugi Stassen. On te'l veu? Sí. A la sombra del Pedra. Oh, i ara anem allà dalt, no? Allà és el cim. Allò és el cim del dia. Prepareu l'estela, l'estelada. Però llavors mirant les màquines a veure si anaven o no. Ara surt el primer de Fotos baix. filmades, a totes té de fotre T'asseguro un numeret. que és un hòstia, això, Perquè som una colla de ganduls. És l'única penca. I que no ho sou. És l'única penca. Ja està. És que no. Què graves el soroll? Passat. Diu que està emprenyat. Què li passa amb el capità? Sí, el mirem. Les bodes aquestes els havíem pogut posar d'una altra manera, Aquests ferros, miqueta més drets. Aquí? Va, una mica avall, que es vegin els peus davall. Agafa't aquí, vale. Va. Va, ja pots tirar. Sí, va, si ho dius tu, què puc tirar? Què dius, peu enganxat aquí? Que ho tinc mal posat. Aquí passa per sobre la fusta, tu? Jo he passat per sobre la fusta. Sí? Sí, Jo peso una mica més, però bueno. sí, però no... sense deixar anar la mà. Ja. Upa. Cigarros, Puros habanos. puros habanos. Ui, Com allò que vas passar. Què graves o no? per sapiguer la mida. Sí. Veus? Aquest ja... I jo no. No es veu res. Jo sí que tinc diversos problemes. No es veu res. Jo per la foto No es veu res. No es veu res. Hem de fer allò així, llavors hem pujat per aquesta vorera i hem anat a sortir a sota mateix de la roca foradada.